Jordi, gràcies només per la introducció i la presència, sinó també per la feina que feu. La feina que feu doncs, juntament amb la Núria Espuny i tot l'equip, i que permet doncs, de tant en tant compartir tot això amb gent com vosaltres, gent com vosaltres que sou doncs, els nostres millors aliats a l'hora de progressar cap a cada dia més transparència, cada dia tenir un govern més obert, de portes obertes, de finestres obertes, i que en el fons, doncs, més que una confrontació avui, el que assistirem és a un treball en comú, no? En el qual doncs, les vostres aportacions nosaltres les considerem totes benvingudes, les que es formulin avui, les que s'han anat formulant al llarg d'aquest temps i les que vindran en el futur. Per tant, aquesta disposició de proximitat i de treball en comú que crec que és el que ens beneficia més a tots. Mireu, jo ara acabo de tornar d'un viatge a l'Uruguai, Amèrica Llatina. No us vull parlar de l'accés a la informació i de la transparència a l'Uruguai, tot i que també us haig de dir que en el context d'Amèrica Llatina és dels llocs on últimament s'estan fent més progressos i possiblement també és un cas a tenir en compte en un context on no és fàcil doncs, tirar endavant tota aquesta feina. Bé, el cas és que en el viatge aquest, per exemple, i per citar-vos un exemple que és molt recent, és molt fresc, doncs el govern de Catalunya doncs, ha publicat els detalls sobre aquest viatge, ha explicat amb qui hem parlat, això ho podeu trobar als portals de transparència i sobretot hi podeu trobar els costos relacionats amb el viatge. Això ho fem sempre. I de fet, com que ens fan moltes preguntes al Parlament i gairebé sempre relacionat amb els quartos que invertim en la nostra acció, gairebé sempre procedent dels mateixos grups parlamentaris, però bé, nosaltres encantats de facilitar-los la informació. Normalment el que fem és facilitar-los la informació i afegir sistemàticament una nota dient que bé, que poden anar al portal de transparència i amb un clic doncs, ja tindran resposta a la seva pregunta. Per què és així? Perquè és així. Vull dir, tot això és fàcilment accessible, està a disposició no de qualsevol grup parlamentari només, sinó de qualsevol ciutadà que ho vulgui conèixer. Perquè hi creiem i perquè és la feina que hem de fer. Deixeu-me dir de pas, també, a passada, que l'Estat espanyol no publica en els seus portals, a les seves webs, cap informació sobre els viatges que fa, per exemple, el Ministeri d'Afers Exteriors. No ho expliquen. No diguem ja els costos. No faciliten informació sobre els desplaçaments dels alts càrrecs en general, d'aquest ministeri o d'altres, i fins i tot quan se li demana, per exemple, no fa gaire, se li va demanar doncs, detalls i el cost de la comitiva oficial que va anar al Festival d'Eurovisió i aquesta informació va ser negada, va ser denegada, no es va facilitar. És una informació que, d'acord amb qualsevol dels cànons de transparència, s'hauria d'haver facilitat, perquè és a càrrec doncs, de l'erari públic, perquè és una delegació oficial del govern espanyol i de l'ENS públic de Ràdio Televisió Espanyola. Per tant, diguem també les coses tal com són. Tenim molt a millorar i hi ha molt de camp a córrer, però de vegades aquells que més feina fan per intentar donar la imatge de que ocultem coses, de que no som prou transparents o per despertar directament sospites, doncs a vegades aquells són els primers que no fan la feina, que no fan ni de lluny la feina que nosaltres estem intentant fer des del govern de Catalunya. Bé, pel que fa a l'administració catalana, per exemple, es pot accedir sense problema a les retribucions dels llocs i càrrecs de confiança. Alguns de vosaltres segur que esteu relacionats amb l'administració catalana i ho sabeu perfectament. De fet, alguns de vosaltres hi sortiu. Per tant, això ho sabeu per experiència molt personal.
Mentre, altra vegada, doncs, a l'estat espanyol només hi ha accés als càrrecs i als llocs de designació amb els salaris més alts, no tots. En el cas de la Generalitat són tots. No? Bé, la nostra ambició no és comparar-nos perpètuament amb algú que no fa la feina, sinó intentar comparar-nos amb aquells que fan millor la feina. Ens estem acostant en aquests moments, encara no hi som, no hi som, però ens estem acostant pel que fa a transparència, a models nòrdics, pel que fa a la facilitat d'accés a la informació i a la informació donada. I hem de continuar en aquest camí, insisteixo, amb la vostra ajuda i amb la molta gent més. Podem, per exemple, a partir de les nostres eines de transparència, comparar els costos que tenen els contractes. I comparar, doncs, i això és útil, és molt útil, no només pel dret a saber, que ja de per si és útil, en una democràcia doncs ajuda que les coses funcionin millor, que hi hagi més confiança, però podem comparar doncs, contractes similars de diferents administracions o diferents municipis i, per tant, això també acaba beneficiant a les empreses que competeixen amb lleialtat i amb igualtat de condicions, que són la immensa majoria, i beneficia a les administracions públiques que tenen referents per tal de poder afinar en les seves contractacions. Aquí hi ha una utilitat molt clara en relació amb l'eficàcia i també amb la bona administració. Un altre detall, no?, que crec que també és bastant revelador. La Generalitat de Catalunya no recorre mai contra les decisions, no ho ha fet mai, potser algun dia doncs, ho veurem necessari, però fins ara no ho hem considerat necessari, no recorre mai contra moltíssimes decisions que pren l'òrgan que s'encarrega de la garantia del dret d'accés, la GAIP, quan, per exemple, hi ha altres administracions que constantment, com l'administració mateixa de l'Estat, no?, que ha plantejat 130 recursos contra el seu Consejo de Transparencia. Per tant, tots són maneres de fer, nosaltres tenim molt clar quin és el nostre estil i on volem arribar. El dret d'accés a la informació és el que dona forma i canalitza el dret de la ciutadania a saber, a tenir la informació. Volem una ciutadania informada, és el millor que podem desitjar, no volem una ciutadania desinformada, no volem ocultar, tot el contrari. Aquest seria doncs, el sentit d'aquesta jornada, en la qual segur que les vostres aportacions doncs, ens ajuden encara a millorar i avançar més en aquesta direcció tan clara, tan meridiana i tan determinada. El dret d'accés a la informació, que us haig d'explicar, és essencial pel bon funcionament democràtic, i més en una època en què d'informació n'hi ha molta i molt diversa. I de vegades el problema no radica tant en tenir informació, no estem parlant del segle XVIII o el segle XIX o principis del XX, estem en una època en què informació en tenim molta. Moltes vegades el dilema radica més en distingir aquelles notícies que són certes d'aquelles que són inventades o distorsionades. El fenomen famós de les fake news. Tothom ara mateix, doncs, per tal de desacreditar-se políticament, tendeix a acusar els altres de difondre fake news. Només hi ha una manera de combatre això, que és facilitant l'accés a la informació i que els mateixos ciutadans acabin comprovant quins canals són fiables i quins canals no ho són. No serveix de res doncs, tirar-se els trastos pel cap i dir que els altres diuen falsedats i que uns mateixos diem veritats. L'única manera d'avançar, d'enfortir aquí aquesta selecció que el mateix ciutadà haurà de fer, perquè és el ciutadà qui se n'ha de refiar i és el ciutadà qui ha de confiar en una informació,
és que de manera reiterada i de manera persistent uns canals es revelin com canals fiables en els quals pots confiar. I això s'aplica als mitjans de comunicació, i això s'aplica a les webs de l'administració, i això s'aplica a qualsevol de les tasques que els que esteu aquí presents, i alguns, molts, que no han pogut venir, doncs sabeu perfectament. L'èxit i el prestigi, que és el que permet l'èxit en aquest terreny, va associat a la facilitat per contrastar si generes confiança o no la generes. I només hi ha una manera de generar confiança, que és dient la veritat una vegada i una altra i una altra i una altra. És la manera en què els ciutadans poden acabar doncs, confiant en el que els hi expliques. No cal dir que en la defensa de les llibertats cíviques, de la llibertat de premsa, de la lliure expressió, doncs tot això és clau. És clau perquè si volem una democràcia de qualitat, la informació ha de ser verídica i la informació ha de ser creïble i la informació en la qual els ciutadans confien ha de ser fiable. Ja sé que és una mica una reiteració, és tautològic, no? però és que és així. És així, si no generes confiança no ets creïble. Si no ets creïble, doncs no pots generar un flux d'informació i de proximitat amb els ciutadans que creguin en el sistema. Si no ets fiable i no generes confiança, els descreguts augmenten, per dir-ho així. El nivell d'escepticisme doncs, augmenta de forma galopant, de vegades. Si volem una democràcia plena i no volem una democràcia empobrida, aquesta és una de les qüestions clau. De vegades, la que més. I si en algun moment, per exemple, doncs veiem un cos de seguretat que entra a casa d'algú, que els esbots a la porta i tal, doncs és necessari saber que hi ha motius i que està justificat. Per tant, això s'ha de poder explicar i s'ha de poder confiar en la informació que t'arriba. De vegades, i això ens ho trobem al govern de la Generalitat, segur que vosaltres us heu trobat a molts llocs, els que treballeu en administracions, els que treballeu en el món acadèmic, els que treballeu en els mitjans de comunicació, que de vegades hi ha persones que tendeixen a dir-te que escampar la sensació, no? el feeling de que la transparència t'afableix com a administració, com a mitjà de comunicació, com a universitat, com a centre de formació, i és que és el contrari. És a dir, la transparència t'enforteix, perquè la transparència doncs et fa més fiable, et fa més fort, et fa més proper, i per tant, com a administració, això et fa molt més sòlid. També segur que heu sentit, tothom, més d'una vegada, que en un moment delicat, en un moment en què una administració doncs, és molt vigilada, no? O fins i tot doncs, és injustament tractada per una altra administració més poderosa, per exemple, doncs que en aquesta situació, que fins i tot pot arribar a nivells de persecució, doncs que la transparència és molt compromesa i comporta riscos. Sí, comporta riscos. Però més gran és el risc de ser una administració opaca. Més gran i més greu és el risc d'aparèixer com aquells que oculten la informació i les dades. Precisament, i encara més, en moments delicats. En moments en què hi ha certa pau administrativa, per dir-ho així, potser això no cobra tanta importància. En moments en què hi pot haver confrontació, en moments en què aquests riscos no, es perceben com més grans, és precisament en aquests moments en què cal demostrar més que no, que som fiables,
que diem la veritat, que no amaguem res. I això doncs, ens ho apliquem com a lliçó a l'administració catalana. I és la feina que fa doncs, la secretaria del Jordi Foz i tot l'equip. Les dades obertes, el govern obert en general, ara mateix, a Catalunya, és més necessari que mai. Perquè només faltaria que amb els embats que hem de sostenir, a més hi hagués la percepció generalitzada de que nosaltres ocultem coses o difonem fake news o no tenim transparència. O amaguem, vés a saber, quines coses sospitoses. Per ser més forts, per tal de tenir èxit en qualsevol confrontació en la qual nosaltres estem convençuts i sabem que no fem res mal fet, el millor que podem fer és explicar-ho i explicar-ho amb claredat. No hi ha res a amagar. Aquesta és la millor defensa. La millor defensa no és l'ocultació, això genera suspicàcia. La millor defensa és la transparència. El juliol passat, el síndic de Greuges va posar de manifest una sèrie de coses pel que fa a la transparència. Nosaltres les recollim totes. La primera, que és certa i que hem de millorar, i esperem aportacions vostres també per poder-ho millorar, és que el coneixement que tenen les ciutadanes i els ciutadans de les eines del dret a la informació i del dret a saber, el coneixement que tenen d'aquestes eines és insuficient. Per tant, cal explicar-ho millor, cal fer-ho arribar més, cal que en ocasions com aquestes aprofitem per tal de compartir tot allò que existeix, que critiquem i trobem maneres de resoldre aquelles pràctiques que són corregibles, però també que aquelles que funcionen, aquelles bones pràctiques que estan a l'abast de tota la ciutadania, doncs que aquestes es difonguin millor. Amb això també ens hem d'ajudar els uns als altres. Després també el síndic plantejava que calia donar respostes a algunes de les mesures que proposàvem amb el Pla de Govern Obert 2019-2020. Pla anual, com sabeu, s'ha de fer, es fa, i és la guia, la directriu, que a nosaltres ens permet anar cap a un lloc millor, millorar la nostra feina en aquest sentit. Una de les coses que es reclamava és una elaboració del reglament. Una cosa són els principis, les directrius, però després, com deia doncs, aquell polític conservador espanyol, vosotros hacéis hacer las leyes, que yo me quedaré con los reglamentos. Els reglaments són molt importants. I de vegades és el que realment es pot traduir en doncs, usos i pràctiques que els ciutadans doncs, realment els hi resulti útil i coneguin. Per tant, aquest reglament, el Consell Tècnic ja ha aprovat que el text elaborat se sotmeti a informació pública i aquí sí que us encoratjo i us animo a tots que participeu en aquest procés d'aportacions. Formació pública és per això, és per poder doncs, polir i corregir aquelles coses que són corregibles. D'altra banda, també se'ns recomana que simplifiquem el tràmit ciutadà d'accés a la informació pública. Ho estem fent. I segurament ho hem de fer més. Hem de simplificar, no hem de complicar la vida a les persones. Les persones no estan al nostre servei, és totalment el contrari. Nosaltres estem al servei de les persones i aleshores és evident, si es pot simplificar, i estic convençut que es pot, doncs ho hem de fer. També doncs, se'ns recomana incrementar les eines de transparència i de la difusió a través de jornades, a través de vídeos, a través de xarxes, a través d'internet, que és avui en dia doncs, l'eina principal per arribar a tothom. I això també s'està fent. No? Després passarem un vídeo sobre el dret a saber, que n'és un exemple, i afegim és que la Secretaria de Transparència i Govern Obert, que dirigeix el Jordi Foz, té més de 80 vídeos penjats al canal de YouTube de la Generalitat. Són molts. No sé si aquí també s'hauria d'aplicar allò de simplificar, però segurament si n'hi ha 80 és perquè són necessaris. Però això
segur que ens ho explicaràs perquè estic segur que està plenament justificat. Bé, en resum, ja no vull allargar més tampoc perquè hi ha coses molt interessants que heu de debatre, però dir-vos sí que en general la transparència no la considerem com una imposició, és una voluntat. Volem aplicar la transparència i ser-ho cada dia més. No creiem que això sigui una complicació, que ens compliqui la vida o que ens compliqui les coses o els sistemes administratius o la burocràcia. No. La transparència sol simplificar. Quan dius grans veritats, sol ser molt més senzill que complicar-te la vida amb vés a saber quins invents. I, evidentment, no ens molesta. No ens molesta, sinó que és un gust. I quan veus totes aquestes eines funcionant, quan veus els milers de visites que tens als portals, no? Els vídeos que fem, tot plegat, doncs la satisfacció, com podeu comprendre, és tremenda. Perquè la sensació cada cop més forta és que aquests esforços i aquests exercicis que amb qualsevol administració, qualsevol, i la Generalitat no és una excepció, de vegades costen de ser universalment acceptats i assumits. Perquè tenim una cultura administrativa llatina que ve de, ja sabeu d'on, ve de pràctiques diferents. No? I per tant, doncs, quan veus que anem trobant el nord, gairebé amb el sentit geogràfic i cultural de la paraula, doncs això no és cap molèstia, és tot el contrari. Hi ha unes paraules del líder del grup U2, Bono, que em sembla que són molt pertinents aquí, no sé si és el gran referent de l'ètica en el món de la transparència, però és una persona que a mi m'agrada com canta i també com parla i tal, i de vegades diu grans veritats com a punys. No? I n'hi ha una que he trobat i que em sembla que val la pena tenir en compte, quan diu que la malaltia que mata més persones al món és la corrupció. La corrupció en tot el que significa de males pràctiques, d'ocultació i de falta de transparència, no? D'opacitat. Diu, però en tenim la vacuna, això diu el cantant, el nostre ídol. En tenim la vacuna i es diu transparència. Doncs sí, totalment d'acord. Per tant, jo crec que si aconseguíssim seguir aquesta màxima i cantar a més amb la força i amb la claredat que canta gent com el nostre admirat Bono i altres, i aconseguim arribar amb aquesta força a la ciutadania, jo crec que haurem fet un gran pas endavant i ens haurem fet un favor a nosaltres mateixos com a societat. Haurem contribuït d'alguna manera, doncs, no només a aquella agenda 2030 que marca Nacions Unides, a la qual estem totalment adherits, amb els objectius de desenvolupament sostenible, entre els quals una administració transparent i unes institucions en qui es pugui confiar, que és un dels objectius principals que es marca a nivell mundial, no només estarem complint amb això, sinó que, en el fons, el que estarem fent és contribuint, si voleu, de forma molt modesta, però inexorable, anar cap a una societat i cap a un món millor del que tenim. I ja està. Moltes gràcies.